I ara un viatge per els nostres barris del Cap i Casal, una aproximació realment molt personal, tant a la història dels barris com al seu ric anecdotari al seu voltant. Així és, i avui el que anem a fer és parada així mateix, a Vara de Quart, que és molt més que un polígon. Este matí ja ho parlàvem, Carles Hernández Coscollà i jo, és un barri, així que visca Vara de Quart i anem a conèixer-lo un poquet més, també els que treballem així, de la mà del nostre company. Benvingut, Carles, de nou. Moltes gràcies. És un barri normal. És un barri amb tots els servicis que ha de tindre un barri, i és un barri que ara veurem en el mapa, té com una forma de triangle, no? Sí, sí, correcte, està molt marcat. Clar, mireu, este és el mapa del barri de Vara de Quart de València. La gent pensa que Vara Quart només és el polígon industrial, però Vara de Quart és el que la gent anomena Tres Forques. Ah. Quan diguem per què, perquè l'avinguda que passa és l'avinguda Tres Forques i Arxiduque Carlos. I tallat per baix per l'avinguda Tres Cruces, que Tres Cruces i Tres Forques no és el mateix, la gent confon. Tres Cruces es diu perquè n'hi havia tres creus, una en Mislata, una en Sant Isidre i una altra cap al Fafar, i llavors el camí que passava per ahí era el camí de les Tres Creus, el que passava. Això després els concessionaris, que ara parlarem, van intentar canviar el nom de l'avinguda. I després està Tres Forques, que Tres Forques és en homenatge, si esteu, si poseu la porta de la llotja, davant n'hi ha tres ciprers. Bueno, ara falta uno perquè l'han tallat, però n'hi ha tres ciprers. Això estan, els tres ciprers estan en homenatge a les Tres Forques, que era de penjar la gent, que hi havia a la plaça del mercat, i aleshores l'avinguda és en homenatge a les Tres Forques, sogas, o per ahorcar. A la gent, no? Que penjaven. Que la gent que penjaven davant de la llotja, de València. Aleshores eren tres forques que n'hi havien per a penjar gent, i en homenatge a això, o en record més que en homenatge, tenim l'avinguda de Tres Forques, que marca així clarament l'aixa. Bueno, estem parlant del barri de Vara de Quart, que tenim aquesta part urbana, que és un barri normal, i hipernormal, hiperfuncional, en tendes de nutrició esportiva, en restaurants normals. Tenim també, me feia gràcia i ho hem destacat en la... Estem dins del polígon, no ens veus tan normals, per dir-ho així, no? No és un barri, no és un barri com l'entendríem, com a barri. Val? Nosaltres entenem un barri on viu gent, se passeja el gos, n'hi ha un bar, l'estanc, la pareta, el mercat... Etcètera, aleshores, clar. I Vara de Quart és això. Dins tenim també l'Associació de Veïns de Tres Forques Vara de Quart, que ha aconseguit algunes coses. Vaig a dir dos significatives. Una és, per exemple, la pèrgola que hi ha a la plaça Doctor Lluc, que és una pèrgola per a fer concerts. Si la vegeu, no té molta forma, té una forma així un poc vanguardista, i diu, això què és? Pues és una pèrgola que està... també se demana en altres llocs de la ciutat fer una pèrgola. Per exemple, l'Hort de Senabre també s'ha demanat fer, i ahir ho han aconseguit, que n'hi ha una pèrgola en el jardí. I després una altra és el recentment centre de salut que ocupa l'espai d'això. Això no és el centre de salut, això és la parròquia de Santa Teresa Jornet, que si se doneu compte, passeu per allà, està al costat de la gasolinera de Repsol que n'hi ha en Tres Forques, quan passeu per l'avinguda Tres Forques, i Arxiduque Carlos, perdó, n'hi ha una gasolinera de Repsol, al costat tenim aquesta parròquia que pareix una finca normal, un pati normal, però no, entres allà i és una parròquia. Fixeu fins a quin punt arriba la normalitat, que fins i tot una parròquia pareix una finca més, no? Pues això és l'esquema un poc del barri de Vara de Quart. Parlaves ara, si estem veient les imatges, que és l'avinguda dels automòbils, no? Barri dels cotxes. Tot que anomenem normal ho és fins a que comencem a estudiar-ho a fons i se donen compte que no és tan normal, no? Cada persona, no n'hi ha ningú que siga normal, no? Tu que eres normal o com els altres, que no n'hi ha ningú normal, no? Aleshores, este barri tampoc és del tot normal. Per què? Perquè és un barri dedicat al cotxe. És un barri que té pràcticament totes les coses que n'hi ha en una ciutat sobre el cotxe, les té el barri de Vara de Quart. Així estem fent un concessionari de luxe de tots els concessionaris. Mireu si està dedicat al cotxe, que si entrarem en la pàgina web varadequart.com, que seria la web del barri, és la web d'Opel, que és la web del seu concessionari que fa cantó. Tenim Toyota, tenim ACDS, la que estem veient, tenim Kia, tenim Alfa Romeo, tenim un munt de concessionaris que s'han posat un al costat de l'altre en l'avinguda Tres Cruces, que coneixerem, bueno, se fan molts anuncis, no? Avenida l'Automòbil, antes Avenida Tres Cruces, no? És aquesta cosa de la cunya de la ràdio que tenim escoltada molt, no? I a banda de concessionaris tenim gasolineres, tenim tallers de cotxe d'ocasió, molts tallers mecànics,
tenim el lloc on se passa la ITV, també, al barri de Vara de Quart. És a dir, és el barri dimoni de Gretxi. Sí. La gasolinera dels taxis, també. La gasolinera de taxi, cert, no? De totes maneres, és un polígon que té poca indústria, poca fabricació, sobretot de servicis, de venda, i bueno, també els dos grans diaris de València estan així. Estan així, correcte. És un barri que està, és un polígon, perdoneu, que no és industrial com bé dius, i ara just venia a l'entrada perquè me faltava de veure unes indústries que n'hi ha així al costat, i he parlat amb unes xiques que estan a DSI, no? I em diuen, no, això són tot oficines Imper, que és això d'enfront, són tot oficines de telefòniques, vull dir, d'operadores de telefonia, etc. Per tant, tenim un megapolígon industrial sense indústries, en tot d'oficines, pràcticament, i molts magatzems. Tenim el magatzem de Mercadona, que és el recentment s'ha inaugurat com a lloc distribuïdor de la compra d'internet. Quan comprem amb Mercadona per internet, venen des de Vara de Quart. Tenim també Macro, així, i tenim inclús, i una cosa que me sembla tremenda, no?, que tanatoris que estiguin dins dels polígons industrials, no? És una cosa que, és que a nivell de reflexió de com és una ciutat, que estigui al Mèmora ahí, és molt bèstia. I després tenim moltes parcel·les, que també ho hem vist en una fotografia, que estan buides, no?, que estan per comprar i per rehabilitar i perquè se li doni canxa a una zona que volem reactivar, no?, se vol reactivar l'economia des de la indústria, doncs així tenim encara moltes zones per a poder reactivar, no?, i que se compre terreny. Ja per la oloreta, igual també si passeu, depèn del moment, hi ha una empresa que es dedica a tot això de les espècies. Exacte, les espècies de la cuina. Correcte, i passa així, sempre que està fent pollastre al curri o comino, o vete a saber que està realment molt, molt singular. Si entres en la web, ceilan.com, no sé si és .com, però bueno, bé, és Ceilan en Y. Sí. És l'empresa que està just així al costat. És d'aromes càrnics i d'aromes, vull dir, com, és, sí, el que deies, no? Especiants i tal. Jo creia que era de blat, perquè tenien un blat en la verdad, però no, és d'espècies. I això és el que trobem a Vara de Quart, no? Un barri poc sexy des del punt de vista de la ciutat, perquè no té ni turistes, ni té hotels, ni té restaurants, ni té tal, però ultra necessari, no? Sense el qual és molt difícil viure. Que no som sexys. El barri no és sexy. El barri. Només preguntar-vos a vosaltres, no? Perquè ja que tenim l'oportunitat d'estar en el barri on estan els dos diaris, com vos resulta este barri a vosaltres? A mi em resulta i l'entorn molt còmode. Per què? Perquè és un polígon que està molt ben comunicat si vens en cotxe, però molt mal comunicat si vens en servei públic. Això ho deixa ahí caure, per si de cas algú ens veu. No té tramvia. Si vens en cotxe i vens de fora de València, és estupendo perquè no tens que clavar-te dins del centre. I feu relacions, a més, dels polígons en la resta o no? O aneu als periodistes? El bar d'enfront, on s'almorça... És el nostre centre cultural. El Valle Novo, no? És el bar del Valle Novo que està així enfront. És un lloc d'encontre del barri de Vara de Quart, no? Absolutament. Però me sume la reivindicació de la meva companya, Sílvia Tomàs, que l'estació de Safranar sigui la més propera al polígon, no sé quina de totes, però pot estar a 15 minuts del polígon, també els autobusos queden realment molt lluny, i que no se puga aparcar realment és una de les reivindicacions des que ocupem el barri en hores de 9 to 5, d'hores d'oficina, o molt més, perquè en el diari se fa guàrdia, des bones diaris se fa guàrdia. I comenceu molt pront de matí, n'hi ha que dir que encara que esteu així, heu començat a les 6-5 del matí. Estem encantats de tindre el centre logístic de Mercadona de veïns, però casualment, s'ha fet una cosa casual, des que este centre s'ha posat en marxa, no hi ha manera d'aparcar en el polígon. Ah, sí? No, sí, sí. Però els camions se suposa que van dins, però és perquè la gent que ve a treballar en el cotxe... Clar, pels voltants o que genera, no? Sí. Jo també reivindicaria, a més d'això, la deixadesa brutal que n'hi ha en la zona, diguem-ne, de les vies cap allà, hasta la V30. Ahí n'hi ha un espai tremendo que és una brutícia. La falta de cuidado de vials, de aceres, realment... Ah, i una anècdota que no se m'oblide, molt important. Internet va començar a Vara de Quart. Tenim internet a València, comença l'any 96, el 19 de setembre de l'any 96, n'hi ha una caseta de Vodafone que fa cantó pràcticament al costat de Sant Isidre, però és Vara de Quart, que n'hi ha una placa on diu, així està la primera arqueta que se va inaugurar, que dona lloc al primer comunicació per cable d'internet de la ciutat de València.
O sigui, que això que ara feu de Levante Plus, de voler recuperar internet per a veure si li reactiva, diguem-ne, a la premsa en paper, pues teniu un referent així, que és el barri d'internet, on naix internet, pues teniu ahí una bona oportunitat. Ara mateix les empreses periodístiques en general, també està a casa, òbviament, tots els diaris estan en la transformació digital, desconeixíem esta dada de que el primer punt, diguem, de primera estació digital, per dir-ho així, d'internet, l'hem tingut així en el barri. De veres que la part del polígon, en fi, l'afecció veïnal, pues, com no sigui això, fer-se una cerveseta el divendres, no? En el bar, pues no hi ha molt d'intercanvi. No hi ha molt de cuidado, no? del barri. Faria falta un teixit major. Ara, en la llei d'àrees industrials que s'ha fet, se vol fer com una mena d'ajuntaments dels polígons industrials. Vull dir que els mateixos polígons tinguin un organisme que s'encarregui també de cuidar d'ells, no? A tots els nivells, també a nivell logístic com a nivell dels que fan vida, no? al mateix polígon. Això s'estaria bé que se reaprofitara i que li donara aquesta dignitat que li falta a Vara de Quart. Visca Vara de Quart! Visca Vara de Quart! La part industrial i la part normal, la part veïnal, per dir-ho així. La part veïnal, que coneguem un barri. A la part de dalt. A més, hi ha la curiositat que si entreu en el Google Maps, en la punta del triangle hi ha un Kentucky Fried Chicken. No sé si és una metàfora d'alguna cosa. Gràcies, Carles. Gràcies a vosaltres.